Primadera va néixer l'any 2008 amb l'objectiu molt clar de donar contingut científic al món cosmètic. Va introduir el concepte de la cosmètica molecular dintre del sector i avui estem presents a 21 països arreu del món amb una incidència molt significativa al mercat asiàtic. Un exemple molt clar de la cosmètica molecular ha estat ara el llançament, que és el Sirtalif. És un producte d'origen marí que ve del sud de la illa de la Reunió, que el produeix un microorganisme que habita 3.400 metres de profunditat i té unes propietats cosmètiques realment molt significatives. El projecte més important de futur que tenim en aquests moments és la introducció de la genòmica dintre del món de la cosmètica. Busquem personalitzar fórmules que tinguin una eficàcia molt clara per al nostre client.